L'equip de segona catalana del Cardedeu Futbol Club tancava el marcador de la jornada 25 disputada a casa amb un 6-0. El seu rival, la Fundació Terrassa Futbol Club, no aconseguia anotar cap gol al llarg del partit davant d'un rival que es mostrava clarament superior des del minut 0. Sí que és veritat que venia molt en quadro a nivell de jugador, sobretot a nivell defensiu, però bueno, els dos centres que he tingut que posar doncs, estaven els dos una miqueta lesionats, però encara així bueno, no hem sabut competir bé i bueno, entenc que ja la primera part del partit estava sent. Oriol Anglada obria el marcador al minut 12. El seu company, Víctor Morales, anotaria el segon gol a favor del club cardedeuenc, que marxaria al descans de la segona part amb un 4-0, gràcies a dos gols de més que tornaria a marcar el davanter del Cardedeu, Oriol Anglada. Venia un rival que practica un molt bon futbol, tot i que es torna a la zona baixa, i tenim el màxim golejador de la categoria que ha estat molt encertat i ens ha encarregat el partit a la primera part. El dorsal número 10 i capità del Cardedeu Futbol Club, Gerard Beltran, anotava els dos gols de la segona part que tancarien el marcador amb una clara victòria amb 6-0. Amb aquests, Beltran suma un total de 18 gols aquesta temporada, 3 per sota d'Oriol Anglada, màxim golejador. Amb aquesta victòria, l'equip suma 3 punts i manté el seu lideratge a la classificació amb 7 punts de diferència. Per tant, continua optant a pujar a Primera Catalana de cara a la propera temporada.